I també avui a l'audiència han citat els candidats electes al Congrés i al Senat. Allà han recollit les credencials. Anem en directe a Montserrat Bellrivera. Montserrat, bon dia. Endavant. Sí, els diputats i senadors electes de Mallorca han recollit les seves credencials en un acte breu i purament administratiu encapçalat pel president de la Junta Electoral Provincial. En el cas dels diputats i senadors d'Eivissa i Menorca ha estat el representant legal de la seva formació, el Partit Socialista, qui ha recollit les seves actes. Tots ells han conversat animadament a les portes de l'audiència, tant a l'arribar com al marxar, deixant de banda per uns moments les intenses negociacions que començarà Pedro Sánchez dilluns per conformar el proper govern central. Està previst que el dia 21 de maig es constitueixi el Senat i el Congrés. Ciutadans és un partit que negocia molt i que dialoga molt, per tant, no només negociarem aquest tema, sinó que començarem a parlar de pactes d'estat, per exemple, de l'educació i de coses que, evidentment, s'han d'arribar a acords. Ja estan dient banys i les grans multinacionals que convendria fer un govern PSOE-Ciutadans. Nosaltres esperem que, com que el programa més a prop que té el PSOE és el nostre, doncs acabem fent un govern progressista. El que està clar és que nosaltres hem estat elegit, igual que els altres, democràticament. Tenim propostes molt interessants i, ja com hem vist, encara de fora de les institucions, hem dut a terme moltes postures que a molts ciutadans els agraden i, lògicament, els altres partits no se'n poden desentendre. El que nosaltres farem és, amb aquesta majoria, que hi hagi un desbloqueig d'aquesta mesa i que aquesta mesa permeti continuar amb aquesta agenda inclusiva, amb aquesta agenda verda, amb aquesta agenda d'un creixement intel·ligent. Ja estarà el Partit Popular vigilant a veure quin govern se forma, que sigui un govern que sigui bo pels interessos de tots els ciutadans espanyols, i la nostra tasca com a representant de les Illes Balears, evidentment, és reivindicar aquelles coses que tanta falta fan a les Illes Balears.